Bona nit, família. Ja estem altra vegada de nou en les cases ja molt pròximes al dia X. Bueno, així com sempre ens agrada presentar-vos a Xentona que ve de fora, quan més internacional possible. Avui tenim així el nostre amic. Your name? Hello, my name is Slavek from Poland. Slavek. Yes. Así está. Bueno, el Monte Animal... Bueno, i també ens acompanya avui Míriam, des del Balat. Faré poca cosa, però segur que aguanta més que els vosaltres tres. A veurem. Bueno, anem a començar la cata en el habanero caribeño. És cert? Sí. A veure, ahí el teniu. Mireu-ho. Este és un fill de la grandíssima, com tots els que tenen al concurs, ja sabeu. I bueno, pues lo típic, anem a tallar la punteta, que no mos agrada la punteta, i a fer uns tallets. Tinc moltíssimes ganes de veure el polaco, com se les lidia. I bueno, Míriam té moltes ganes, que sí? Moltes. A veure com està això de bo, No li té por a res, minxa molt i caga fort. Això. Mireu, nene, estos 4 trossets. Ok, mira, cariñet, ahí están los trocillos, agarran uno. Aquí, Slavek, take that piece, please. Okay. Y esta para mí. Then let's go, okay? 3, 2, 1. Suave. Hey, Suave, ¿verdad? Se puede aguantar. where's the taste? Yes. It's not too much strong, isn't it? It's okay. You can handle it. You can handle it. Sí que handle it, claro. Está bien. Bueno, Me pegáis sin nada. sí, pero bueno, me parece genial para comenzar la cata, perquè ahir mos enduguerem uns sustos de primera, A mi m'està entrant xanglot i això és senyal Este de xanglot per qualsevol tonteria. que sí, que no. Que m'ha entrat xanglot. Que sí. Xanglot. No. No vols dir allò que la Valenta no faria canes, Slave. It's okay. Let's go. Yeah. Adem- I can breathe, so it's Slavek, okay. Yeah. Slavek, can we continue with another one? Another one? Yes, please. Anem a per un altre.